Alió, tot a punt per fer un dels plats que més m'agraden de tot l'any. Només fris de que arribi Carnaval per fer una greixonera de porc o greixonera dels darrers dies. I avui tenim producte. Mireu això, cap de llom de porc negre, una mica de panxeta de porc negre, morro, grufa, galta, llengo, que això el tem ben bullidet, veus? I una miqueta de carn capolada. Lo tradicional és bullir les carns i després fer com una truita. A mi, però, ja sabeu que sempre m'agrada donar-li un toquet. Per tant, el primer toc que farem serà sofregir un poquet aquesta panxeta amb una miqueta de sal. I ara se tracta de, a poc, treure-li tot aquest greix. Mireu això com comença a agafar color i a tornar petit. No deixa de ser un pastís de carn, però ben nostrat. I un altre imprescindible per la greixonera són els ous. La quantitat és molt variable i depèn molt dels gusts. Hi ha gent que realment fa unes greixoneres que són molt d'ou i bocinets de carn de dins, i d'altres que fan greixoneres amb molta de carn i que sou just el ciment que els ajunta. A mi personalment m'agrada que tinguin més carn que ou. Per això mos donarà un poc el pastor. Així que anant rompent i veurem. Mireu quina quantitat de greix que mos ha tirat, quin coloret, però sobretot quina quantitat de greix que mos ha mullat, que llevarem, per descomptat. Mireu que ha quedat de panxeta supercruixent, que la tenim a punt per anar dins la greixonera, i mireu quina quantitat de saïm que mos ha tirat. Això és important fer-ho perquè mos donarà un gust brutal. I aquí de dins, a dins la mateixa greixonera, donarem 2 voltes a aquest cap de llom, que és molt més bo de coure i que serà un poc la part noble. Avui fem una greixonera de categoria. Una mica de sal, un poquet de prevaló, i la greixonera normalment du un puntet d'herbes. Jo aquí t'hem preparat julivert i moraduix, que anirà directament a dins el pastor dels ous. Nosaltres avui hi posarem porro. El matarem un poc ensocat de llom i d'aquesta manera tindrem una greixonera super suau, super fina. I a la vegada, ja que tenim la greixonera en marxa, hi posarem alls tendres. Donarem 2 voltes allà de dins i ho tindrem ja gairebé tot a punt per anar a fer el pastor. Aquí tenim una dotzena i mitja d'ous. En tota aquesta quantitat mos bastarà per fer una greixonera grossa o 2 de petites. De fet, jo som partidari de 2 de petites per aconseguir una cocció més homogènia i que no se mos sequi tant per la vorera. No batigueu els ous fins que facin molta escuma, que després la greixonera queda molt seca. És a dir, han d'estar batudets, però res més. I ara anem a començar a posar cosetes que m'agraden. Un puntet de totes les espècies. A més, troc amb aquests plats de porquí me hi van. Genial. Fuetes de moraduix. Imprescindible el moraduix a la greixonera. Julivert, que mos donarà una frescor imprescindible per una bona greixonera. Això ja ho tenim. Ara ja aturam el foc i ja anem amb la resta d'ingredients. Ho tenim tot a punt. Aquests cruixentets de panxeta, fritets i ben degotats, cap aquí de dins. Ara, toca posar-hi tot aquest cap de llom, tot per endins. Ara per mi ve el toc tradicional. Ja sé que aquí hi haurà gent que dirà que no n'hi posa o que no li agrada, i és molt respectable. Aquí tenim la llengo de porc, que l'he bullida, una mica de sal, una fuga de llorer, llengo per endins, la galteta, per mi també una altra cosa que la fa molt bona, galta bullideta, a bocinets. I això és una loteria, te toca o no te toca. Jo miraré que el meu bocí me toqui galta. Aquí tenim la grufa, l'art del porc. En aquest cas ho tallarem una mica més petit per no trobar el tros tan gros i donen molta untura, aquest punt gelatinós que si agrada és escandalós, si no agrada no en poseu. La mamella del porc negre, ja que tenim raça, també li posarem. I ja acabarem amb un bocinet de morro. Llevaré la part més greixosa, però aquesta part d'aquí, que és molt més càrnia, això per endins. D'aquesta manera ja podríem fer una greixonera i tindríem com un ou en teades de dins. A mi m'agrada fer com un pastís de carn, per tant, aquesta carn capolada de porc mos ajudarà a que tot lligui. Tenim a punt per fer la nostra greixonera. Una no, 2 en farem. Com veus, l'ou ha banyat tota la carn i ara ja anem a el molde, que tenim una mica untadet en saïm. Com veus, quan la poses pareix que és molt seca, però una vegada que l'has engronsada, veus, té humitat suficient. Per mi aquest és el secret, que quan poses la cuera has de veure ou de dins. Has de veure ou, però no t'ha de quedar sou damunt, perquè si no te fa una capa d'ou damunt que se seca i no queda tot humit, que per mi és el punt de la greixonera. Aquesta la tenim.
Anem a engrossar l'altra. Àlido, anem al forn no molt fort, uns 170 graus fins que sigui cuita. No massa cuita. Just quallada, quan ficam un bastonet i ja surt net. I estem que s'acou la nostra greixonera, li farem un guarniment. Posarem aquest radicchio i posarem aquestes fuetes, que seran un poc els platets on hi cabrem la resta de l'ensalada. Omplim un poc les fuetes en el mateix radicchio. Seguint un poc en el toc dels agres, hi posarem endiviates belgues per donar-li un toc xulo a aquest enciam. I ara que hem posat un poc els amargants, anirem en el toc dels àcids, que són l'equilibri. Per tant, aquestes tomatiguetes de cirerol mos hi van perfecte. I seguint en els àcids, hi posarem també grells sencers de taronja i bocinets molt petits de llimona. Ja la tenim a punt, a l'ensaladeta anem a fer una vinagreta. Hem posat el suc de la taronja i de la llimona aquí de dins, i ara hi posarem una mica d'aquesta tomàtiga d'estiu, tomàtiga de penjar, un poquet, n'hi posarem dues, un poquet de sal. Ara, una miqueta de salsa anglesa, que punt saladet i còmode d'adobat, un poquet d'oli de sèsam, que m'anirà perfecte en les nous que li posarem a darrere, punt de mel, una cuiradeta, i ara un rajolí d'oli d'oliva. I ja tenim una vinagreta per trempar en el darrer moment la nostra ensalada. La qui s'obri, no la tireu, guardadeta dins un pot i dura molt. Àlido, greixoneretes fetes. Me xiflen, fan una oloreta de torradet. I el bo d'aquest plat és que és bo tant fred com calent. Aquí tenim la nostra vinagreta de cítrics, unes nous rampudes. I ja tenim una ensaladeta completíssima per acompanyar aquestes greixoneres dels darrers dies. I amb aquesta greixonera de porc hi anirà perfecte aquest negre mediterrani de Can Coleto, un plat llevant ecològic monovarietal de cirà, 12 mesos en bota, amb un color ciera madura, tots afruitats i de pastisseria, que van genial en plats sofisticats i tradicionals com aquest. Tothom diu que la greixonera, quan és millor, és teva. Jo que això no ho deixaré refredar, ja ho dic. Àlido, cuina de tota la vida, cuina tradicional, festiva dels darrers dies. Festiva no, cuina de festival. Oh. Molt bona, molt. La setmana que ve mos hi tornem a trobar, sempre en cuina i sempre amb vosaltres. Bon profit i salut!